Tu tens 17. Vols que et medeixi tu també? Ven aquí, aixeca els braços. Un més que jo, un més. Ja veus quin experiment estem fent més bo, Set. Tu també tens 17. Per a nosaltres el més extraordinari d'aquest projecte és haver aconseguit que científics de primer nivell del país, científics emèrits i jubilats, generosament es dediquin a les noves generacions. Em vaig trobar els professors del centre. Què us agradaria fer o què necessiteu? I jo us proposo això, jo us puc ajudar amb això. Jo sóc la padrina científica del centre. Jo crec que per nosaltres i el nostre futur ens servirà molt. Jo, per exemple, a mi m'agrada, jo he descobert avui que a mi m'agraden molt aquestes coses i m'agradaria treballar en microscopia. Anys amb Experiència és un projecte pioner que tracta d'unir el talent científic emèrit del nostre país amb les escoles. 2015 era l'any del 25è aniversari d'Amgen a Espanya i volíem fer algun projecte engrescador. Llavors el que vam fer, juntament amb la Fundació Catalana de la Recerca, va ser posar en marxa aquest projecte i el nostre objectiu final és engrescar els joves i potser inspirar-los a que algun dia escolleixin una carrera de ciències. M'agrada que vingui el científic a classe perquè ens divertim de diferent manera com ho faria la professora. Per mi és una gran experiència, perquè jo estic acostumada a parlar amb gent científica, metges, farmacèutics, i que parlar amb els nens és un repte però molt interessant. I han tingut un èxit perquè molts científics han apuntat amb això. La Fundación Catalana para la Recerca y la Innovación por haberme seleccionado para tomar experiencia para iniciar vocaciones a la ciencia de sus alumnos. Va venir el Fausto i ens ha estat explicant molt, ensenyant molt, sobretot la part que vam fer de metabolisme en el nostre temari que ens entra en el curs. Explica la seva experiència, explica el que va fer, fins i tot va unir-ho amb els continguts que van fer a classe, o sigui, va estar molt bé, la veritat. Que vingui gent de fora als centres, jo crec que està molt bé també, que els doni una visió de el que s'està fent fora del seu àmbit escolar. És un reforç i és una ajuda molt gran pels mestres perquè nosaltres arribem fins a un punt i ells com a especialistes i científics en saben molt més i poden abarcar molta més informació que els nens també volen saber. Increïble, perquè mai ho havíem vist. No, ja, com única. A veure, a algú de vosaltres li agradaria ser un científic? Sí. Aquí, Mariana. Experiments. També fan Que a mi experiments. m'agrada molt. Els alumnes han treballat un tema en concret, amb unes idees bastant clares i hem pogut discutir una mica el tema i això jo penso que pot ser positiu. La competitivitat i el progrés d'un país s'ha de basar molt en la creació del coneixement i que tot allò que ajudi a popularitzar-ho més, crec que és positiu, no? Això ho enfoco tant des del punt de vista de la curiositat. Qui sap, potser algun dia algun dels estudiants que han participat en el programa Amgen Experiència acaben escollint una carrera de ciències i desenvolupant algun fàrmac que ajudi a persones que tenen malalties greus.